La política és la manera que tenim les persones de servir al poble. A les 7. El blau. Sí, sóc una persona molt, molt estructurada, que m'agrada que les coses vagin molt ordenades i al seu temps. Pues des de 7 de matí a les 9 de la nit, 9, 9 i mitja. Jo crec que no. Jo crec que per culpa del que ha passat, els polítics, durant tant de temps, ara estem en una situació que jo crec que dediquem molt de temps, tenim molta responsabilitat i no està d'acord, però bueno, és el que tenim, i el primordial no és el sou que cobrem, sinó fer la nostra tasca. En l'Ajuntament. La més difícil de portar, per mi, està sent joventut. Pues és un poble molt gran en molts aspectes, no? Té una capacitat de treball impressionant, té una capacitat de gaudir de la vida molt curiosa respecte a molts altres pobles, i en fi, el que és el còctel explosiu, és un poble que és molt obert, la gent és molt simpàtica, és molt acollidora, i en realitat, pues no sé, és el meu poble. Pues bueno, quan tenia temps, jo toque la guitarra en una rondalla i la dolçaina, i això és el que pitjor porta, perquè no tinc temps d'assajar. I el major hobby meu són el poder gaudir dels meus fills i acompanyar-los a tots els llocs. Pues realment no tinc pràcticament temps de fer-ne moltes, però bueno, intento compartir el màxim que puc en la meva família, i pues, fer dinar, sopars, comprar. No sóc molt, molt problemàtic a l'hora d'això. Pues amistats, pràcticament des de que estic a l'alcaldia, zero. Degut a la pandèmia, pues, encara ha sigut més complicat, no? A la família, tot el que puc. Tot el resto del temps que no estic treballant, estic a la família. Sí, i sobretot en mi mateix. Uf, és que m'agrada menjar, això és un problema. Però no sé, no sabria què dir-te, però jo crec que un plat exquisit són les batxoques farcides. Arribar al final de legislatura i haver pogut complir l'acord programàtic. Muntanya. Sí. Les dues coses. Què haig d'aconseguir? Pues, jo vaig començar un projecte de vida, i sobretot laboral, a nivell empresarial, en una acadèmia, i puc dir que 23 anys després continue treballant en la meva empresa, i això pues, són molts anys, no? Pues, on m'agradaria estar? La veritat és que m'agradaria tornar, per acabar tot el que en aquesta legislatura no ja han pogut acabar, no? Però si no, sóc una persona que estic oberta a qualsevol cosa que vinga, i la vida hi ha que viure-la, no? Cada moment és un moment, i si per circumstàncies la pròxima legislatura no tinc l'oportunitat de tornar a ser l'Ajuntament, pues obrirem noves finestres i nous camins de vida. Un gos. No. Mm.
No sóc molt amant de xarxes socials, em manege en poquetes, pràcticament Facebook i poc més. Bueno, ha viatjat molt darrere de dur els meus fills i això, però que recorde que fa tant de temps, que va ser en 2019, antes de la pandèmia. Pues, no sabria dir-te ara. El meu últim llibre fa més de 2 anys, això sí que t'ho puc dir, i va ser L'alma està en el cerebro, de Ponset. Sempre ha sigut moro, però si haguera que ser cristià no n'hi hauria problema tampoc. Estic d'acord amb la llei, doncs, és que això són repartos matemàtics. La veritat és que d'una manera o una altra s'ha de fer. Des de fora es veu diferent a l'hora de conformar, però els governs són complicats, no? Entonces, sempre que sigues, si tingueren la capacitat de pactar i d'arribar a acords en la gent, no parlarien de la llei d'ont. Per mi seria el perfecte, no, que no n'hi hagueren línies, que foren persones que tingueren objectius comuns, que és el que els nostres pobles necessiten, i treballar comúment per aconseguir-ho. Per tant, els resultats de les eleccions donarien totalment igual. Per gaudir d'ell com a ferramenta d'oci, poc. Val? Pues, llisc la premsa, sobretot la esportiva, que m'agrada seguir el tema esportiu, i tot el més està relacionat en faenes, sobretot de l'Ajuntament ara. Bueno, suposo que sí, no? Però com, jo diria com aquell, com el que té el bici no se'l veu, pues... tinc igual, per igual, tot és important. Ha sigut intensitat, ha sigut 2 anys molt intensos, que de per si ho són, i si això li sumem la pandèmia que hem passat sense ningú tipus d'informació i tenim que acudir a 1000 coses per a resoldre, ha sigut molt intensos, molt. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.